Un any més, el sector del calçat valencià té una gran presència en la Fira Internacional del Calçat MICAM Milano 2019. Del total de la representació espanyola, un 52% correspon a empreses valencianes. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha fet un recorregut pels diversos mostradors durant la seva visita a la fira, on ha subratllat que la gran fortalesa i esperit del calçat valencià han permès al sector superar les adversitats dels anys de crisi i ha assegurat que el Consell donarà suport a la millora de la internacionalització i la productivitat, que només poden ser possibles a través de la tecnologia i la formació. Tenemos que trabajar duro en la formación dual y en todo lo que significa el estado del sector en cuanto al trabajo. Este es un elemento fundamental de futuro, que tengamos suficientes trabajadores preparados y trabajadoras, en este caso muchas trabajadoras, que tengan además esa posibilidad de tener un trabajo digno en este sector. Puig ha afegit que l'Institut Valencià de Finances posseix línies específiques per al sector del calçat, que s'incrementaran en el futur. A més, ha assenyalat la importància de sumar esforços entre tecnologia, creativitat i disseny amb la intenció de crear el millor entorn possible per a un sector en el qual les exportacions en aquest semestre han arribat quasi als 700 milions d'euros.